Els alumnes de quart de primària del Centre Educatiu de la Closa d'Esterri d'Àneu han elaborat juntament amb l'Ecomuseu una exposició sobre les diferències entre la seva vida actual i la dels seus padrins quan tenien la seva edat. Els infants han portat objectes que tenien a casa antics i moderns i els han comparat. El primer dia ens van dir que portéssim alguna de casa i ho vam portar. Després vam tindre que fer una pancarta i després vam anar fent dibuixos de lo que hem portat nou i del futur. Tenia moltes idees per ficar i al final m'he quedat amb aquell parell de robes. Com un tipus de vestidet d'un nen petit i uns pantalons texans. I he portat un vestit que va ser segurament d'una boda i un pijama. Un cop acabada la feina de classe, els alumnes han exposat tots els objectes, dibuixos i un audiovisual a l'Ecomuseu perquè sigui visitat per tothom i han treballat el patrimoni històric quotidià. En lloc de ser una exposició tradicional sobre etnografia d'aquí del Pallars, tracta igualment el com es vivia abans, però també el com es viu ara, des de l'òptica de la canalla de 9 i 10 anys, de quart de primària de l'escola. O sigui, els objectes no són del fons del museu, sinó que són objectes que ens ha portat la pròpia canalla per explicar-nos ells doncs, com veuen aquests canvis, aquestes transformacions en les maneres de viure aquí al Pallars. No només el que està al museu és patrimoni, sinó que és el que tu valores com a patrimoni o el que tu creus que és important per tu o per la teva família, no? El patrimoni familiar. Aquesta proposta de treball conjunt amb l'Ecomuseu des de l'escola s'espera que sigui només el punt d'inici de molts altres projectes, ja que la idea és que els infants coneguin, valorin i vinculin el passat amb el present. Donar valor al passat, reflexionar sobre el present i sobretot il·lusionar-nos pel futur. L'exposició Passant de generacions, lo d'abans i lo d'ara es pot visitar al paller de Casa Garcia fins al proper 28 de febrer.